Bé, avui, dins de l'espai Rebel·lió, avui podem posar com a portada, podem posar Transports Metropolitans de Barcelona. Aviam, jo resulta que moltes vegades... per cert, dius que no és una secció que siguin afirmacions, sinó que és una secció només d'opinió. Jo tinc una opinió amb respecte a les coses que veig i amb les coses que em transmet la gent, que jo tinc l'opinió. És opinió senzilla i res més. També és una cosa que també us tinc a dir. Avui en dia no hi ha ningú que s'atreveixi a dir el que pensa. I això és una cosa que m'estranya molt. Per totes les coses de la vida, us ho dic en sèrio, la gent està acollonida. No diu el que pensa. I ojo, perquè si dius el que pensa, et posen a los pies de los caballos. M'entens? Aleshores, o m'enteneu, vull dir, aleshores, això és una cosa que aquí intentarem fer-ho de la millor manera possible, intentar dir jo exactament què és el que penso, cosa que he fet sempre. Posarem una mica de llum a la foscor, com diu el nostre amic el Carles Porta, amb crims, doncs això. Repeteixo, Transports Metropolitans de Barcelona. Un dia qualsevol. Agafes el metro, i jo soc usuari del metro, bastant, vull dir que l'agafo bastant, i alguna vegada et surt en els altaveus de les andanes, et surt i et diuen a partir de la setmana que viene habrá controles de tickets, ho diu en català i en castellà. Hi haurà controls d'etiquetatge la setmana que ve. Durant els dies tal i qual, o durant tots els dies de la setmana, t'ho diuen. I aleshores, la meva primera sorpresa quan això ho van dir, el primer que vaig pensar és i això per què ho avisen? Per què ho avisen? No és una cosa que el que s'ha de pretendre és agafar amb els possibles que fan frau, amb això, amb els bitllets, aquests que es colen amb els torns aquests del bitllet, que jo també ho he patit. Resulta que quan passes aquí per un torn, un tio se t'enganxa darrere i passem els dos, i això m'ha passat un parell o tres de vegades. Aquests són els que s'han d'enganxar, però no se'ls ha d'avisar perquè realment ells aquella setmana vagin tothom amb el seu tiquetet i si hi ha controls, passin el bitllet i s'ha acabat la història. Llavors no enganxaran a ningú. És que no enganxarien a ningú. Jo sé que la Sílvia, amb això té alguna cosa a dir-me, que ja m'ho dirà després, però que no està gaire d'acord amb això. Bueno, no, que no està gaire d'acord, no. La normativa vigent, veritat? Sí, estic d'acord, però la normativa és la normativa. La normativa que ja m'explicaràs, vamos, aquí quina és. Però jo, la veritat, és el primer que vaig pensar. Aviam, jo també vaig arribar a pensar que s'avisava per no tenir pollastres. És a dir, tu agafes amb aquests tios que potser n'agafes un que s'ha passat de llest i va sense bitllet, i aleshores, depèn de com sigui aquesta persona, potser t'arma un pollo allà que no vegis. Què passa? Que suposo que ho deuen fer per dir, mira, saps què? Ens estalviem pollastres, nosaltres anem passant el tiquet per la màquina i no ens trobarem res. Això és el primer que penses. Després ja la Sílvia, com dic, ja ens dirà què és el que hi ha, no? Però després, parlant d'això, també hi ha molts que em diuen, bueno, home, però tranquil, perquè, escolta'm, de la mateixa manera que t'avisen en el metro, també t'avisen quan hi ha un radar a l'autopista. Però el radar a l'autopista, jo particularment penso que això té un significat una mica més vàlid. Per què? Perquè resulta que tu estàs jugant amb la vida teva i amb la vida dels altres si vas a una velocitat X no es pot anar. Però és que també ho trobo també una mica raro, perquè, clar, tu vas al radar, si tu compleixes i passes al radar B, que no t'agafen, posteriorment, potser al cap d'uns quants quilòmetres, vas anar a 200 per hora i no t'han enganxat. Aleshores, per què serveix això? Jo ja tinc una edat, me'n recordo que en els bancs, en aquell moment, en els bancs, hi havia una cosa que se'n deia un arqueo sorpresa. Què és l'arqueo sorpresa? Doncs que venia l'interventor, venia el director, venia un empleat qualificat dintre de l'oficina, anaven amb els caixers i els deien, a veure, doneu-me tots els diners que hi ha i doneu-me el saldo que teniu vosaltres en els fulls. Si això coincidia, perfecte, però si no coincidia, ja els havien enganxat, algú que havia fet un petit frau. En general, no passava quasi mai res, perquè a més, aquests empleats cobraven un plus més per manejar calés.
És el que normalment es feia. Es donava un plus. També dius que aquests controls estan en les estacions grans. Jo que em manego bastant amb això, estan a la Sagrada Família, estan a la Diagonal, estan a Catalunya, estan a Collblanc, estan a la Diagonal. Home, evidentment, i els de les estacions petites, què passa? Que aquí es pot colar un més fàcilment. A veure, no. Jo crec que és una cosa que, si ho fan, suposo que ho fan per alguna cosa, però el primer que penses és que... Ah, i una altra cosa que sí que m'oblidava. Perdó. Ara fa poc, vaig agafar el metro, ara fa poc, en aquestes festes. I a la sortida, me'n recordo que li vaig dir a un dels empleats aquests que em va agafar el tíquet, jo li vaig preguntar, ¿y esto por qué se hace? No, li vaig dir en català. Això per què es fa? I em diuen, estos son órdenes d'arriba. Bueno, i vaig preguntar, bueno, però tu tens una opinió d'això, per què es fa això, no? Per què es fa d'aquesta manera? Diu, no, jo no sé nada. Doncs, aleshores, el que hi ha algú... A veure, un no pot tenir una opinió respecte a això. És que els tenen a tothom, no hables d'esto perquè no... Bueno, en fi, són coses que jo les veig molt rares. Jo he parlat amb alguna gent i també ho veus així. Aviam, Sílvia, digue'm, jo sé que tu em tens que dir que això no va així, ja ho sé. Però per què no va així? Bueno, aquest tema ja ho vam parlar l'altre dia. Una cosa és l'opinió que tenim nosaltres i com ens sentim en determinades situacions, tens tota la raó, però també després tenim la legalització d'aquest tema. És a dir, la llei mercantil de suport i sobretot de ratificació. Les empreses tenen l'obligació d'informar tant els treballadors com en aquest cas el que seria el personal. Són uns drets perquè puguin ratificar, perquè puguin modificar. Dius, no és just aquest tema. Ja, però la llei és així. Sempre tenim que informar. No podem fer com en el col·le. Anem a fer un examen sorpresa i vinga, anem a agafar els que no han estudiat. No, que és el que tu estaves explicant, que feien, antiguament feien això a les empreses, anem a fer un barrido. Ara no es pot fer perquè estem saltant-nos, estem per sobre de la legislació. Però no t'ho perdis, tampoc, Sílvia, no t'ho perdis. Resulta que una vegada, me'n recordo que quan vaig entrar, perquè normalment els carteristes es posen o al final del metro o al principi, perquè així poden sortir fàcilment, si els enganxen poden sortir escales amunt. Jo anava corrent i vaig agafar el metro i em vaig posar en l'últim. I abans d'arrencar el metro, suposo que hauria de ser el maquinista, ens diu per altaveu, acaben d'entrar dos carteristes. Hòstia, tothom ens miràvem i no sé com ho va veure, però a veure, jo el que no entenc és que, per exemple, saben que aquestes dues persones són carteristes i no es pot fer res. Clar, perquè estàs incomplint, clar, perquè passes per sobre la llei de la informació, la llei de la protecció de dades. És a dir, com sempre diem, si tu saps que aquesta persona és un pederasta, si aquesta persona és un delinqüent, si aquesta persona és una persona, per què no ho informes? Que entrem a dintre, per què no dones la informació? Per què no avises? No s'avisa, al contrari, sembla que protegeix una mica més el que seria el delinqüent. Exacte. Bueno, la llei està com està. Una cosa és la realitat i el que una persona que té tot el dret, perquè estem, bueno, a vegades està... I una altra cosa són els drets d'aquestes persones, d'aquests delinqüents. I tenen, per això el personal diu, no, el que ens han envisat de dalt, no? Perquè són ordres de dalt, per què? Perquè, clar, no li donarà l'explicació al treballador de què és, de la llei, com va, només és avisa, posa cartells, per això quan posem una alarma, per això quan posem una càmera a un comerç, a una entrada, tenim que posar un cartell així de gran avisant a les persones que entren que n'hi ha una càmera de videovigilància, perquè si no va contra la llei i pots denunciar. Una altra cosa, Sílvia. Escolta'm, si a mi hi ha un del personal del metro que ve i em diu a mi em pot ensenyar la seva targeta? Jo cap problema, cap problema, però cap problema ni un, És més, jo crec que estaria bé que ho fessin així. De tant en tant, agafen un dia i diuen, em pot ensenyar aquí la targeta que porta? Dius, si ensenyes, mira, i tal, i ja està. Vull dir que fan aquestes redades, entre cometes,
de posar-se en les estacions, però jo trobaria bé també que algun personal del metro de tant en tant es posessin per dintre dels vagons i amb algú a l'atzar o que els signifiqués sospitós pel tema que sigui, que diguessin, em pot ensenyar la tarja? Sí, però és per evitar. És per evitar enfrontaments. Potser segurament que quan li diuen a aquesta persona que li ensenyin el metro et pot armar un pollo. Clar, és que és el que t'estic dient. El que intenten és evitar el confrontament, perquè saben que aquesta gent tal i que es poden denunciar, entraran per una porta i sortiran per l'altra. I el que intenten és avisar a la gent del que està a la vora d'ells per dir, aneu en compte, n'hi ha dues persones, dos lladres, cuidado, perquè saben que ells directament, en aquests delinqüents, no poden fer res. I intenten d'aquesta manera, amb el mínim dany possible, intentar que no surtin amb la seva i comencin a treure carteres i tal. Ho trobes just, això, Sílvia? No, just no és. Just no és, però és el que n'hi ha. Mira, hem dit el que hem tingut que dir. I amb aquí posem punt i final i ara anem a fer una subsecció dintre d'aquest programa. Em podeu posar tot el... Ah, exacte. Bé, em podeu posar una foto de la hemiplegia alternante, sisplau? Una foto que teniu per aquí? Si me la poseu, endavant. Molt bé. Avui, dia 18, és el Dia Mundial de la hemiplegia alternante, que és considerada dintre de les malalties rares. Afecta un de cada milió de nens o nenes. És una malaltia neurològica que produeix paràlisi en un costat del cos. Dura pocs minuts o diversos dies, que desapareix amb el somni i pot reaparèixer al despertar. I abans d'acabar, una altra cosa que també us vull dir, dintre de la secció d'aquesta de rebel·lió, posarem totes les setmanes tarja verda, tarja vermella. Avui només us puc posar una tarja verda, perquè només faltaria que en el començament comencéssim a posar targes vermelles. Targes vermelles no, tarja verda. Escolteu, exacte, tarja verda, tarja vermella, perfecte. Posem tarja verda al concert de Kylie Minogue que es va fer en l'Arbel Hall de Londres. L'he vist en el Movistar Plus. Hosti, quin concerto! I una cosa que no sabia, i una cosa que em va agradar molt, que entre actuació i actuació, entre cançó i cançó, què fa? Doncs hi ha preguntes del públic. El públic li pregunta. Preguntes d'aquestes guapes. Ella, amb tota l'espectacularitat, contesta. Una cosa fantàstica. I després, un cop ja ha contestat, continua amb l'actuació. Para aquella cançó. Quan ja s'ha acabat, tornen a preguntar una altra. Escolteu, no us ho perdeu. El concert de Kylie Minogue a Movistar Plus. I res més, Sílvia. Escolta'm, ara us anem a deixar, això sí, no vull deixar-me que avui tancarem aquest primer programa amb una cançó dels anys 70 del Lobo que es deia Me gustaría que me quisieras. Una passada d'aquelles cançons que tothom en aquella eren aquells balls lents, aquells balls que ens deien el agarrao. Doncs, sisplau, nosaltres tornarem la setmana que ve i només dius que la nostra convidada serà Àngels Bassas, l'actriu catalana de cinema, teatre i televisió. Per tant, us deixem amb Lobo, Me gustaría que me quisieras. About fell out my chair, and when you moved your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know what you tried so not to show.